Bona nit. Avui fa un any de la consulta del 9 a un dia que més de 7.000 cardadeuencs van anar a les urnes per opinar sobre el procés independentista de Catalunya. Valorarem la data amb membres de l'ANC. El Servei Local d'Ocupació ha notat un increment de persones en feina dins el nostre municipi. Compararem aquesta tendència amb l'estat espanyol. I aquest dissabte s'ha estrenat l'espectacle de percussió Montrauxa. Nam Mercader és el líder d'aquesta mostra de sonoritats del Montseny que es va estar preparant durant el mes, durant els mesos d'estiu de, aquí a Gardadeu, al Centre Cultural. Així, Bé, aquestes imatges que veiem corresponien al sumari de, de l'últim Cardeu informatiu, no el d'avui, que comentarem, com dèiem, entre d'altres notícies, eh, que fa un any de la data del 9N, també l'increment de feina per la gent de, de Cardedeu i l'espectacle de Montrauxa de percussió de del Montseny d'Anna Mercader. Així obrirem el cartell informatiu d'avui, 9 de novembre. Comencem. Sí, eh? Som, oh. som, Avui fa just un any del 9n la consulta sobre la independència celebrada el 9 de novembre de 2014. Amb motiu d'aquest aniversari hem parlat amb l'ANC de Cardedeu per saber quina valoració en fan d'aquesta data amb un any de perspectiva i també de l'actual situació política a Catalunya. L'Ànesia de Cardedeu considera un èxit la celebració del 9-N i també creu que va servir de precedent de cara a la mobilització del 27 de setembre. Un any després, una mica, veiem com aquell 9-N va marcar el, el, una mica el que vindria després. Eh, eh, doncs la gent, eh, amb, amb ganes de, de dir la seva, el 27 de, de setembre, doncs, hem vist que la, aquesta majoria silenciosa no existia i que en canvi, el, tot i no, no ser majoria, no arriba a aquest 50%, les opcions independentistes és el projecte majoritari. Asseguren que un any enrere no esperaven la situació actual, però diuen estar esperançats perquè veuen voluntat d'entesa entre les forces independentistes per avançar cap a un nou estat. Cardedeu ha engegat ja la seva mobilització per atendre les persones refugiades. Fa uns dies us informàvem que des de l'Ajuntament s'havia obert un apartat del web perquè tothom pogués oferir la seva ajuda i atendre aquesta problemàtica. Doncs bé, la crida ha tingut molt bona resposta aquí a la vila. Dijous es va convocar una primera sessió informativa a la Tèxtil Rase per, per fer inventari de l'ajuda que es pot oferir des de Cardedeu. Hi ha encara certa expectativa i desinformació per conèixer com es pot ajudar els refugiats i de quin volum de persones es tracta. Cardedeu ha començat a fer inventari de tot el que podrà oferir per saber amb quins recursos es compten i quines persones estaran implicades en atendre totes les necessitats. De totes les propostes que tingui la Generalitat, eh, ells faran una proposta de famílies o persones que puguin anar a cada municipi. De les conclusions que jo almenys ahir em vaig extreure, que és quan vam estar parlant amb la amb el comitè que s'ha creat des de la Generalitat, crec que haurem de rebaixar una mica les expectatives perquè no arribaran tantes persones als municipis de Catalunya. En primer lloc, la crida centra en l'habitatge. Quan acabi el conflicte, els refugiats hauran de decidir si volen tornar a la seva terra d'origen, però inicialment la seva estada es preveu de llarga durada. No es recomana, ja es va dir l'altre dia, i també ens ho han reafirmat des de la Generalitat, eh, que les famílies siguin acollidores, és a dir, que s'acolleixin famílies a les pròpies cases, perquè eh, no és la manera, les persones han de ser autònomes, han de poder estar cohesionats amb, els, amb tots els membres de la família, i no venen per quedar-se dues setmanes, tres setmanes o dos mesos, sinó que són persones que venen per quedar-se temps. A més a més de l'habitatge, també requereix acompanyament en el sistema educatiu, en l'obtenció de la targeta sanitària, en els tràmits del permís de residència, en la formació i ocupació, en el suport psicològic i també en la traducció d'idiomes. Recentment han sortit les xifres d'atur a la Catalunya i a l'estat espanyol que indiquen un increment de les persones desocupades. Tot i així, a Cardedeu, des del Servei Local d'Ocupació, s'ha notat un increment de persones en feina en els darrers mesos. El Servei d'Ocupació de Cardedeu ha notat en els últims mesos un increment de persones que troben feina i també diuen que reben més ofertes laborals des de les empreses del municipi i dels seus voltants. D'un temps cap aquí, podríem dir que des dels mitjans del primer trimestre hem notat una disminució de gent que està en situació d'atur, gent que tenim a la borsa de treball, que quan les truquem perquè puguin cobrir alguna de les ofertes que tenim, ens diuen que ja estan treballant. Uh, també hem notat un lleuger augment d'empreses que ens demanen personal. qual cosa vol dir que el mercat laboral sembla ser que sí que s'està activant. No? Un dels sectors on hi ha més oferta de feina actualment és el de l'atenció a les persones grans o dependents rebem un número important d'ofertes de particulars o empreses que es dediquen al tema de donar personal per cura de persones grans o dependents. I en aquest sentit no ens demanen unes franges d'edat determinades. Més aviat, fins i tot diria que persones que puguin tindre una edat a partir de 40 doncs poden ser Eh, més ben considerades per la seva experiència i maduresa. El Servei d'Ocupació hi reben ofertes per totes les edats i amb perfils variats, si bé cada cop més les empreses busquen gent amb coneixements tècnics molt concrets. Darrerament, a més, també es dona importància a les habilitats personals, com ara el saber treballar en equip o ser capaç de treballar sota pressió. La tendència de l'aprenentatge per internet és el microlearning, és a dir, aprendre a través de petites unitats formatives de curta durada. Així, de fet, és el nostre consum habitual en, des del mòbil en plataformes com Twitter o Instagram, on els usuaris estem petites estones al llarg del dia. Adaptant-se a aquesta realitat, ha sorgit Snackson, una aplicació dirigida a la formació interna de les persones, de les empreses. snacks d'aprenentatge oferts per un personatge inspirat en el doctor Watson de Sherlock Holmes. Això és Snackson, una aplicació de mobile learning dirigida a les empreses que ofereixen formació als seus treballadors o col·laboradors. La plataforma està orientada al mòbil i s'adapta al seu consum quotidià. Hem fet un model que afavoreix justament això. El contingut arriba a poquet a poquet, consumes el contingut, fas una interacció petita, respons un qüestionari, eh, visualitzes un vídeo d'un minut, un minut i mig i després continues a la teva feina a so de darrere hi ha una gamificació, hi ha un reporting que les empreses poden després fer servir per saber si la seva formació ha sigut efectiva o no. Les empreses que més requereixen aquest servei són les de dimensió mitjana i gran, a partir de 200 treballadors sovint distribuïts en el territori. És aleshores quan la concentració per a la formació és més complicada. Snacks són també reclam per aquelles que ja han tastat el model de formació convencional i busquen més efectivitat en els nous sistemes de microlearning. Per què? Perquè el treballador no té temps moltes vegades de, de fer formació. Eh, moltes vegades en la, el seu lloc de treball no té dispositius adequats per fer formació i a més el seguiment que es fa és molt, molt, molt petit. En Miguel és un dels quatre impulsors darrere d'aquest personatge que ha sabut trobar un ínsul en la formació corporativa adaptant-se als nous hàbits de consum. I ara us parlarem, amb modèstia, d'aquesta casa perquè hem aconseguit recuperar de l'arxiu els 10 primers anys d'història de Ràdio Televisió Cardedeu. Això vol dir que tenim guardades en un format digital, actual, i perquè no es facin malbé, les emissions des del 1982 fins al 1992. Ha costat dos anys digitalitzar i documentar les emissions dels primers deu anys d'història de Ràdio Televisió de Cardedeu. Les primeres emissions regulars són del 1980 i estan guardades en cintes Betamax, un format que s'ha